Hola, com estan i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui ja és divendres i com a tal anem a fer la prèvia del cap de setmana. Ja saben que este cap de setmana tenim molts partits i moltíssima intensitat, a més de ser partits molt importants. Comença la segona fase per al Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Tenim també la jornada número 18 en regional preferent i a més tenim una última hora sobre la cursa de la dona que la desvelarem així, en Fem Esport. Per tant, sense més, comença Fem Esport. Ahir tenen l'últim entrenament de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia abans d'enfrontar-se a UCAM Múrcia demà a partir de les 8 de la vesprada, en el que serà el primer partit d'esta segona fase. La primera pedra, el primer destí en la búsqueda de l'ascens és demà a les 8 de la vesprada en el pavelló d'esports de Múrcia per a enfrontar-se al filial de l'equip d'ACB, a l'UCAM Múrcia B. Un partit que, en el que els d'Alejandro Mesa, les coses com són, arriben, com sol dir-se, en quadro. I és que fins a 4 jugadors estan lesionats i no estaran demà en Múrcia. Per una banda, Andy López, que ja saben que es perdrà pràcticament tota la temporada. Jovi Merencio, que li donaven l'alta mèdica el passat dimecres, però que no està encara en dinàmica d'equip i, per tant, no podrà estar tampoc demà en Múrcia. Sergi Bordes, que es trencava, tenia una microrotura en el quàdriceps de la seva cama esquerra en el partit front al Daia i també s'haurà de perdre este proper partit front a Múrcia. I l'última hora és que Unai Zamora, encara que ahir el veuen també entrenant junt als seus companys, tampoc podrà estar demà front a Múrcia. I és que en el partit front a Paterna, quan quedaven res 5 segons per acabar, un xoc front a un jugador rival va provocar que es doblara el turmell dret i té un xicotet esguins que li provocarà precisament això, que no podrà estar demà en Múrcia. Per tant, equip en quadro, però que espera tindre opcions, evidentment, front a un dels rivals, recordem, més durs que tindrà en esta segona fase, com és UCAM Múrcia. Sentim l'anàlisi que fa l'ajudant d'Alejandro Mesa, Manu Herrera, del partit de demà. Bueno, este sábado, primer partido de la segunda fase por el ascenso a la Liga de Plata. Visitamos el filial de la CB del UCAM Múrcia. Equipo muy joven, donde sus principales ventajas y virtudes son el ritmo, donde se encuentran muy cómodos. Es un equipo muy físico, donde nos lo va a poner muy difícil. En cuanto a nosotros, venimos a hacer una semana muy buena, queremos levantarnos de esa derrota que tuvimos en Paterna, y sobre todo el equipo está muy concienciado por hacer un buen papel en esta segunda fase. Así que vamos a por todas el sábado. Preparant el partit amb molta intensitat estan els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia perquè saben, evidentment, de la importància que tindrà aquest enfrontament, perquè és el primer de la segona fase, perquè el rival de segur serà un rival directe en la zona alta de la taula classificatòria i perquè, evidentment, començar guanyant seria una grandíssima notícia per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Comentàvem eixa part negativa de les baixes dels jugadors com a part positiva. També tenim l'exclusiva de saber que l'Units pel Bàsquet Gandia està molt prop, molt, molt prop, d'incorporar a un jugador. Encara no s'han aclarat exactament els detalls de qui serà, però segur, un nou jugador, falta la confirmació per part d'un jugador que durant la primera fase, i és de les poques dades que es poden donar, s'ha enfrontat a equips com el Llíria o com el Nou Bàsquet Torrent, que seran rivals en esta segona fase, inclús amb alguna victòria front a un d'estos. Un jugador de joc interior, gran, corpulent, i que aportarà punts i molta presència física en el joc interior de l'Units pel Bàsquet Gandia. Falten detalls per a que es concrete este fitxatge per part de l'Units pel Bàsquet Gandia. Volem sentir també l'opinió del seu entrenador, d'Alejandro Mesa, de com estan esperant i com estan preparant tant este partit com tota la segona fase. Vam estar amb ell en l'entrenament, en este últim entrenament abans del partit, y le preguntaban precisamente por eso. Sentim, Alejandro Mesa, entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Estamos ya con Alejandro Mesa, entrenador del Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, muy buenas tardes, primero que todo. Buenas tardes, Marc. Arranca la segunda fase, arrancamos contra UCAM. ¿Qué podemos esperar del partido del sábado? Pues UCAM es una plantilla, lo esperado, muy joven,
¿vale? Quitando a Hasen, el fichaje de Hasen de esta temporada, que les da un poco más de equilibrio. Y es una plantilla que aprieta mucho, que busca siempre correr, conseguir canastas fáciles, transiciones rápidas. Tiene mucho, mucho peligro y mucho potencial en esas situaciones. Es verdad que si conseguimos parar eso, ese ritmo alto que pretenden jugar, en 5 contra 5 les cuesta algo más. Pero ya te digo, es una plantilla muy equilibrada, buen juego exterior, por dentro tienen gente muy... no grande al viejo estilo, pero sí gente muy física que te puede poner en un aprieto. ¿Y nosotros cómo estamos? ¿Cómo llegamos después de la derrota esa de la que hemos hablado tanto en Paterna? Aunque innecesario e insuficiente, pero sí a lo mejor anímicamente tocados, ¿o estamos a tope? No, anímicamente no. Sí que es verdad que era un partido que preferíamos ganarlo en cuanto a sensaciones. Sabíamos que la clasificación en ese sentido no era importante. Pero partíamos el partido con muchas bajas, sobre todo en el juego interior, que yo creo que se notó. También jugadores que volvían de lesión y habían entrenado muy poco. Y en cuanto a ritmo, pues lo notamos desde el principio del partido. Para esta, pues tenemos ahí aún jugadores que no sabemos si llegarán. Lo tenemos que ir viendo. El entrenamiento de hoy y el de mañana nos aclarará mucho las cosas. Pero si no, con los jugadores que tenemos, intentarlo competir al máximo, estar concentrados, no cometer los errores del sábado pasado de dejar tantas canastas fáciles, tan demasiado a placer jugó el rival. Creo que tenemos que buscar hacer un partido más incómodo y a partir de ahí yo creo que tendremos opciones de llevarnos la victoria. Ya mirando un poquito más allá, aparte de este fin de semana, sé que nos gusta ir partido a partido, pero ya mirando un poquito más allá, ¿qué puede esperar la gente de la segunda fase por parte de Unispil Basket? Pues yo creo que al menos estén con la misma ilusión que tiene la plantilla. Después del año pasado que se luchó que se estuvo en el grupo de descenso, yo creo que sí que se ha notado en la plantilla el tema de volver a estar arriba, de que tenemos una plantilla joven pero con mucho potencial y esperemos competir todos los partidos. Para eso también necesitamos la ayuda de la afición, que el pabellón se llene, que esté apoyando al equipo en todo momento. Yo creo que los jugadores eso al final lo agradecerán y lo notarán en pista, se notará. Perfecto, bueno, pues muchas gracias. Canviem ja d'esport i anem fins a la jornada número 18 del grup quart de regional preferent. Una jornada important per la qualitat dels partits que van a viure's este cap de setmana. Ahí tenen l'últim partit del Club de Futbol Gandia front al Pedreguer. Bé, doncs el diumenge, a partir de les 5 de la vesprada, el Guillermo Lagüe va viure un autèntic partidàs entre el Club de Futbol Gandia i el Muro Club de Futbol. Un partit en el que els visitants, el Muro, arriba possiblement en el seu millor moment de forma de tota la temporada. La temporada començava per al Muro prou titubejant, amb algunes derrotes estranyes per la qualitat dels jugadors. Després, durant tota la primera meitat de la temporada, no han arribat a estar al 100% fins i ara arriba el Muro, com diguem, el seu millor moment de forma, però evidentment enfront es trobarà un Club de Futbol Gandia que per una banda vol continuar mantenint la distància amb els seus rivals més pròxims, la distància en la taula classificatòria com a líder, i que també arriba, recordem, amb 9 victòries consecutives. Front al Muro, este diumenge a les 5 de la vesprada intentarà buscar la dècima victòria consecutiva i estem segurs que tindrà moltes opcions de poder aconseguir-ho. Recorden, el diumenge a les 5 de la vesprada, la prioritat anar al Guillermo Lagüe, a estar al costat de l'equip. Però qui no puga, per el motiu que siga, a Telesafor, per HD, en alta definició, i també per streaming en telesafor.com, podran viure el partit en rigorós directe amb els comentaris dels experts, recorden, com Jesús Moratal, també Kevin Marquina i un servidor, i podrem estar allí contant tot el que passa en l'última hora en el partit en directe entre el Club de Futbol Gandia i el Muro Club de Futbol.
Ahí tenen els dos altres rivals, els dos altres equips del grup quart de regional preferent en la nostra comarca, el Tavernes de la Valldigna, que disputarà demà el seu partit front al colista, front al Racing d'Algemesí, en un partit, una vegada més, en els que el d'Edu Revert necessiten guanyar sí o sí per a buscar eixa segona plaça de la taula classificatòria i arrimar-se a l'objectiu que és estar entre els equips que lluitaran per l'ascens a final de temporada. El Tavernes, demà en el Municipal Baller, demà dissabte a les 5 de la vesprada, jugarà front, recorden, al colista, al Racing d'Algemesí. I per altra banda, també ahí a les seues pantalles tenen el Club Esportiu La Font. Curiositat, i és que en este partit que veuen a les seues pantalles va fer que el Tavernes perguera la segona plaça en la taula classificatòria, també va fer que perguera la segona plaça l'Olleria i este cap de setmana buscarà una vegada més que el seu rival perga la segona plaça perquè el Club Esportiu La Font se'n va el diumenge al Clariano per enfrontar-se a un dels equips més durs, més complicats de tot el grup quart de regional preferent. Estem parlant de l'Ontinyent 1931. Per tant, diumenge a les 5 de la vesprada en el Clariano, Ontinyent Club Esportiu La Font, i demà dissabte a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller, Unió Esportiva Tavernes, Racing d'Algemesí. Ahí tenen els horaris de tots els partits que es disputen este cap de setmana en el grup quart de preferent en la jornada número 18. Com dèiem, demà a les 5 de la vesprada el Tavernes s'enfrontarà al Racing d'Algemesí i el Sueca contra el Contestano. Ja en la jornada dominical, pel matí, Racing Benidorm fronta Pedreguera a les 11:45, la Nucía també a les 12 fronta a l'Olleria i el Calp també a les 12 fronta al Dénia. Recorden, Dénia i Olleria, també Pedreguer, estan entre la part alta de la taula i li posaran les coses complicades tant a Tavernes com al Club de Futbol Gandia. Ja diumenge de vesprada, a les 4:30, el Xàbia, que recordem està en un mal moment de forma, s'enfrontarà també a un dels rivals que ara mateix està passant-ho prou mal, com és l'Atlètic Benidorm. I ja els altres dos partits, des de les 5, són els dos que ja hem comentat, Ontinyent contra La Font, en el Clariano, i el Club de Futbol Gandia front al Muro en el Olague diumenge a les 5 de la vesprada. Ja en primera regional comença demà mateix el Cullera, que s'enfrontarà a la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp demà a les 5 de la vesprada en el camp de futbol aèria, en el camp tradicional també del Cullera. Ja el diumenge, la veritat que molts partits entre els equips de la comarca de l'Safor, inclús algun derbi. L'Alfàs del Pi rebrà el Polop, ja també entre els de la comarca el Racing Rafelcofer, que rebrà el líder de la categoria a la Unió Esportiva Altea en la Runa, diumenge a les 4. El Xeraco, que ve també de puntuar, s'enfrontarà al Pego diumenge a les 4:30 de la vesprada, i per fi la Unió Esportiva Oliva de Patxera podrà estrenar-se en este 2022. Encara no ho ha pogut fer i serà el seu primer partit de l'any. Serà en el Juan Peiró, front a un dels equips que més en forma està, a tan sols un punt del líder, com és el Real de Gandia de David Martí. Ja el 9 de febrer, el Daimús, a les 8 de la vesprada, en els Xops, s'enfrontarà al Gorgos. I en segona regional, els equips de la nostra comarca, en el grup 11, tindran estos horaris. El Piles, demà a les 4 contra el Cullera B, el Beniopa contra el Ròtova, derbi comarcal, l'Atlètic La Vall, i a les 5 de la vesprada, front al Joventut de Pedreguer, el Conde de l'Alqueria de la Contesa rebrà a les 6:30 el Beniarbeig, i el Benirredrà a les 7 de la vesprada, en Benirredrà, jugarà front a l'Orba. El diumenge, el Safor Club de Futbol, pel matí a les 11:30, jugarà contra el Colista, contra l'Almoines, i el Villalonga, que està en un gran estat de forma, també buscant l'ascens a primera regional, s'enfrontarà al Llutxent, ja el 23 de febrer, ondarense, front al Verger. Miren quina imatge, miren quin moment més emocionant es va viure en l'última edició de la Cursa de la Dona. Moments emocionants que ja sabrem, ja tenim data, quan tornaran a viure's. I és que esta marea de dones tindrà una data marcada en el calendari i és el proper 27 de març. Ja hi ha data per a la nova Cursa de la Dona. Després de 2 anys en els que, per motius de la pandèmia i de la Covid, no hem pogut gaudir d'una data tan senyalada i tan marcada en el nostre calendari com és la Cursa de la Dona, este 2022 esperem que sí puguem gaudir d'una cursa tan competitiva
com social que tots els anys aglutina a milers i milers de dones junt als seus acompanyants, familiars, ties, veïnes, amigues i qualsevol persona que vulga unir-se amb elles en esta data tan important per a la nostra societat i també per a l'esport. I és que estem parlant que és l'event més multitudinari amb molta diferència de la comarca de la Safor. Per tant, el proper 27 de març serà la cursa de la dona en este 2022. El nostre company Kevin Marquina ha parlat amb la gerent del Club Atletisme Safor Teica, que és el club organitzador, sobre esta data i més curiositats d'esta cursa de la dona. El sentim. Bueno, estem amb Lídia Balada, que és la gerent del Club Atletisme Safor Teica, que a la vegada organitza la cursa de la dona cada any a Gandia. Lídia, bona vesprada. Bona vesprada. Conta'ns quina va ser la fecha, la més fecha per a esta cursa de 2022, així com les inscripcions, tant online com físicament. Bé, pues, avui, 27 de gener, hem donat la data oficial d'esta 13 edició de la cursa de la dona Vicky Foods, després de 2 anys que hem hagut de suspendre degut a la pandèmia. El diumenge 27 de març, a les 11 del matí, esperem a totes les dones en l'Avinguda de les Esclaves, com sempre, a les 11 del matí. A banda, també serà el dia que canvia l'hora, com ja ha passat en altres ocasions, així que totes les dones ben atentes als canvis de rellotge. I bueno, pues més que res, esperem que amb tantes ganes i en il·lusió com sempre, i sobretot amb moltíssima més força, a disfrutar d'aquest dia d'estar a l'aire lliure, en les amigues, en la família, en les ties, en les iaies, i disfrutar de la festa, de l'esport i de la dona. Conta'ns, primer estarà l'inscripció online i després ja la física, no? Sí, sí que és veritat que en 2020 ja vam tindre moltes inscripcions, per suposat que les inscripcions de 2020 segueixen sent vàlides per a aquesta edició, i el proper dimarts, dia 1 de febrer, obrirem les inscripcions online i el 15 de febrer obrirem les inscripcions en els punts físics que pròximament anunciarem. Totes les inscripcions, com he dit, de 2020 són vàlides i sobretot, si algú necessita fer alguna modificació, tenen fins al dia 28 de febrer per enviar un correu a cursadeladonagandia@cursadeladonagandia.com per a poder fer totes les modificacions que calgui i sobretot pues, bueno, intentar que la gent s'apunte amb moltíssimes ganes i en il·lusió, com comentava abans, i amb molta urgència perquè anem a obrir soles 1.000 inscripcions. I contes també les novetats de cara a este any. El projecte solidari, per exemple, que anem a donar suport gràcies a les inscripcions de totes les participants, sí que serà el mateix. El projecte d'investigació de l'Institut d'Investigació Sanitària de la FE de València, un projecte d'investigació de biomarcadors de l'esclerosi múltiple. I com sempre, la causa solidària que se dona suport és una causa que té estreta relació amb les dones. En aquest cas vam triar el projecte d'investigació de l'esclerosi múltiple perquè és una malaltia crònica del sistema autoimmune i que al final és una malaltia que provoca que la majoria de les pacients, de les persones que tenen aquesta, que pateixen aquesta malaltia, un 75% siguen les dones. Altres sí que novetats seria el cas d'un plàning d'entrenament de 8 setmanes que han d'estar totes molt atentes, ara sí que és moment de ficar-se les piles. Justament el proper dilluns, dia 31, quedaran 8 setmanes per a la celebració de la cursa de la dona Vicky Foods i per això anem a compartir un plàning d'entrenament de 8 setmanes també, des d'este diumenge i cada diumenge als perfils de les nostres xarxes socials i a la pàgina web de la cursa de la dona Vicky Foods, i que cada una triï el seu ritme i podran fer acabar la cursa en este pla d'entrenament de Miguel Ángel García, el nostre entrenador oficial, caminant, al trot o si volen corrents. Estos plans d'entrenament estaran disponibles, com comentava, a la pàgina web i cada diumenge al perfil de Facebook de la cursa de la dona. I tinc entès que esteu buscant dones ambaixadores, no? Exacte, sí.
sí que tenim a moltes dones que donen suport, ens ajuden, estan dins de l'organització, com pot ser Sílvia en Villalonga, Pepa en Villalonga també, Merche Carbonell en Tavernes, Clara Ruano en Benirredrà, dones que són les verdaderes alma mater de la cursa de la dona, també l'Associació de Dones de Bellreguard i també de Beniarjó, i aquesta ocasió és per a buscar ambaixadores a dones que hagin viscut l'experiència de la cursa de la dona, que animen a altres dones a participar i sobretot que siguin molt divertides, extrovertides, comunicatives i res, poden inscriure's a la nostra pàgina web, reomplint el formulari i bueno, a veure eixes ambaixadores viu la cursa. Recordo ja per últim les fetges de nou per a tant inscripció com per a la cursa. Sí, pues el diumenge 27 de març de 2022 esperem que tant el temps acompanyi, les ganes i la il·lusió i puguem celebrar la cursa de la dona Vicky Foods. Les inscripcions estaran obertes des del 1 de febrer fins al 15 de març a un preu de 6 euros, com sempre el primer tram 5 euros i 1 euro solidari, i a partir del 16 de març fins al 23 de, de març a 10 euros, 8 euros i 2 euros solidaris. A banda, també estarà disponible l'opció de personalitzar la samarreta, com altres anys, amb un suplement de 3 euros i 14 caràcters fins al dia 3 de març a les 12 de la nit. Jo crec que queda tot perfectament clar. Lídia, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Esperem a totes les dones amb moltes ganes, com hem comentat, a l'aire lliure i per a disfrutar d'eixe dia de la festa de l'esport i de la dona. I fins ací un nou Fem Esport Més. Nosaltres tenim moltes ganes, ja els us asseguré, d'este cap de setmana amb tots els events que els acabem de contar i alguna coseta més que els contarem el proper dilluns quan fem tot el repàs dels jocs, les partides i les competicions que es disputen este cap de setmana. Nosaltres es despedim ja, esperem que passen un grandíssim cap de setmana. Simplement recordar-los que l'última hora al detall la tenen, per una banda, en la web, en radiogandia.net, i també a través de les nostres xarxes socials, en Facebook, Ser Deportivos Gandia, i en Twitter, @DeportesGandia. Una forta abraçada, siguen feliços i fins al dilluns.